La Junta de Govern Local de l'Ajuntament d'Olot ha aprovat la continuació del projecte d'adequació de l'enllumenat d'alguns punts de la ciutat. Seran un total de 71 els nous punts de llum LED que s'instal·laran entre l'Eixample Malagrida i el barri de Bonavista, i on també es reubicaran 106 pàmpols ja existents a altres zones de la ciutat on encara no s'havia fet el canvi, per tal d'incrementar l'eficiència, millorar la il·luminació i la visibilitat i reduir els nivells de contaminació lumínica i el consum energètic. Amb una millora de l'eficiència d'aquest enllumenat i també una millora de la visibilitat, és a dir, guanyar una mica amb llum, reduir el nombre de quilowatts hora, per exemple, que tenim de despesa energètica. L'actuació preveu canviar les lluminàries de 12 carrers complint amb la política d'estalvi energètic que segueix el consistori. Aquesta actuació, per exemple, suposa reduir la potència instal·lada en 3.026 watts, val? I les xifres es tradueixen al final, per parlar una mica de consum energètic, o consum d'energia elèctrica, al final hi ha una reducció de 12.406,6 kWh a l'any. Sumat a les actuacions de l'Eixample Malagrida i el barri de Bonavista, també es canviaran 57 punts de llum del barri de Sant Francesc, projecte amb el qual es calcula que ja s'hauran substituït per làmpades LED un 30% dels punts de llum de la ciutat ubicats entre els prop de 150 km de longitud dels carrers d'Olot.